Ella és Nàdia, té 50 anys i és una persona amb demència, en fase primerenca. Utilitza un tauler de comunicació per poder-se comunicar fàcilment, amb imatges i paraules per recordar noms i expressar necessitats. Viu amb la seva filla, que és el seu principal suport, i el que més li agrada fer són les manualitats, però sobretot cuinar. L'objectiu del taulell de comunicació és facilitar la comunicació de Nàdia, ajudant-la a expressar-se de manera clara i senzilla. També fomenta l'autonomia, però sobretot manté la connexió amb els altres, ja que facilita la interacció amb familiars, cuidadors o amics. Hola, vull passejar amb els meus amics. Estic cansada, vull dormir. Tinc gana, vull menjar. Estic confusa, no ho entenc. Vull fer manualitats amb la meva filla. Estic malament, vull anar al centre de salut amb el metge. Vull trucar al meu germà. Gràcies, metge. Gràcies, cuidador. Cuidador, necessito ajuda per pentinar-me i per maquillar-me.